bodas de madera, ara ve la llenya. La senyora Bonich, que és la coordinadora general, crec que és el càrrec del Partit Popular, va publicar esta setmana un article en un diari local en el que ens en va dir el que no està en els escrits, més que un gos, ens va insultar d'una manera absolutament sorprenent des del meu punt de vista. Nosaltres ho encaixem molt bé perquè no em preocupa, per tant estic segur que vostès encaixaran molt bé ara quan els digui que en el tema del tram del Ribalta han funcionat com una banda organitzada per actuar al marge de la llei, des del minut 0 fins al minut final. Vostès han funcionat com una banda organitzada. Primer, proposant una il·legalitat. Segon, encomanant un informe que salvara la il·legalitat a un enxufat, que és el senyor que se va presentar de cap de llista a Morella per el Partit Popular, va perdre i el van enxufar en la conselleria i ell els li van encomanar que fer un informe per a permetre-ho. Clar, com hi ha tècnics al voltant, els tècnics van posar una sèrie de condicions i ahir es ve la tercera part dels seus incompliments, que era l'incompliment de les condicions. Quart, han fet cas omís vostès de les sentències. 5, han pressionat els òrgans consultius per a que variaren els seus informes amb un èxit relatiu. Tinc, per exemple, el del Col·legi Territorial d'Arquitectes de Castelló de desembre d'enguany, que, en fi, m'estalviaré de llegir-ho perquè suposo que ja el coneixen i l'hauran llegit. I 6, mentint en seu parlamentària, així i en les Corts, perquè tant així com en les Corts se va preguntar si s'havia iniciat un procediment paral·lel per a veure un plan B, com podíem resoldre el que era una manifesta il·legalitat segons la sentència, i se'ns va dir a tot arreu que vostès no feien res. I avui la senyora Bonich, de nou, que és consellera, afirma que fa molts mesos que s'estan treballant en això i que la setmana que ve hi ha una altra reunió i que passarà per fora i que tal dia farà un any. Són vostès uns tafurs que juguen en les cartes marcades i a més són tan incompetents que jugant amb les cartes marcades perden. Bé, dues preguntes i un prec. Primera pregunta, senyor alcalde. Està vostè d'acord amb el que ha dit la senyora Bonich, que ha de primar que el parc és bonito per damunt del compliment de la llei? I segona, està d'acord el senyor alcalde amb les manifestacions del portaveu del Partit Popular a l'Ajuntament de Castelló, el senyor Pérez Macián, qui deia que el que s'havia fet així era judicialitzar el tema, és a dir, considera el senyor alcalde que quan els membres d'esta corporació, després de discutir políticament i les majories decideixen, veuen que s'està cometent una il·legalitat, s'han de convertir en còmplices de la il·legalitat que vostès fan o és raonable que acudisquen al jutjat? Considera això el senyor alcalde? I per últim, un prec, jo pregaria, i ho pregue de tot cor, que el senyor Moliner, com responsable que va ser d'Urbanisme, el senyor Mulet, com responsable que és ara de l'Urbanisme i de Cultura en el seu moment, i el senyor Sales, com a responsable de Cultura, pujaren així, i no a nosaltres, sinó a la ciutat de Castelló, li demanaren disculpes per el que li fan a un bé d'interès cultural per a que després vinguem parlant dels bous.